Hola, bon dia, bona hora a tothom. Doncs continuem parlant sobre la història del castell Cartoixa Vallparadís. Part tercera. Avui parlarem de la Quadra de Vallparadís. La Quadra era el territori amb jurisdicció pròpia, on hi havia una casa forta, que seria aquest castell, hi havia un reduït número de focs, que són els masos, les cases dels pagesos que vivien dintre d'aquest territori amb les seves terres de conreu i els drets del senyor. Sabem que les dimensions de la Quadra de Vallparadís eren d'uns 4 quilòmetres de llargada amb una amplada reduïda i irregular. Si recordeu, va ser Berenguer Salà qui, en el segle XII, va comprar la Quadra de Vallparadís al comte Ramon Berenguer III. En el moment que va fer aquesta compra, i ja era senyor d'aquesta Quadra de Vallparadís, passa a ser el seu vassall. I com a vassall rep el títol de castlà, castellà o carlà, i en el moment que té aquest títol, té els poders, els privilegis, per poder ser el responsable de tot aquest territori. A més, el pot governar, l'ha de defensar i també és la persona responsable de recaptar els impostos als pagesos. A l'època mitjana, en aquest període del segle XII, i més enllà, la manera de governar estava basat en el que era un règim feudal. El feudalisme. Bàsicament, el que feia el feudalisme era proporcionar o donar tota una sèrie de privilegis a tota aquesta noblesa feudal respecte a la pagesia, als més pobres. Perquè es feu una idea, tots aquests pagesos estaven o vivien en submissió a les seves terres al conreu, que recordeu eren del senyor feudal. Si un d'aquests pagesos volia abandonar la terra, havia de pagar, havia de fer una redempció, una remensa personal per poder-ho abandonar, ja sigui ell, la seva dona, els seus fills havien de pagar X números de sous, que en aquella època era molt important per poder-ho abandonar. Molts no podien abandonar el que era la terra. A més, hi havia tot el que s'anomenen mals usos, que seria tot un conjunt de costums feudals en el qual se'ls donava als senyors feudals una sèrie de, com deia abans, una sèrie de privilegis, una sèrie de lleis per poder maltractar, poder fer fora o treure les propietats als pagesos i, bàsicament podien fer pràcticament de tot amb aquests pobres pagesos. Havia tot tipus de mals usos, com per exemple l'àrsia, que era penalitzar i castigar aquells pagesos que els havia pogut cremar les collites, o eixèrquia, que algú s'havia mort sense haver tingut fills, doncs també penalització, o la intèstia, que t'havies mort sense haver fet un testament. Cuidao, ja veuràs els teus descendents. Aquests també hauran de pagar perquè no hi havia testament. A part de tot això, d'aquests mals usos, també hi havia moltes taxes i impostos, com de toltes, de quèrcies, de fòrcies, que bàsicament era que t'atreurien part de les collites que havies aconseguit amb el teu esforç. Això era el feudalisme, aquesta manera de governar i és el que hi havia en aquella època. Remunerem. Com us he comentat, quan va néixer tota aquesta quadra hi havia 8 focs. Hi havia focs pocs reduïts i es calculava que eren uns 8. Després de la pesta negra es van reduir a la meitat. De tots aquests masos, aquests focs, jo destacaria, per exemple, un que coincideix amb l'època de Blanca de Centelles, perquè va ser ella, part de la responsable, de que es construís en un d'aquests masos, el mas de Caslània, una casa torre del seu recaptador d'impostos. Com veieu, cuidaven molt la manera de recaptar i aconseguir tots aquests dinerons. La quadra, al llarg de la història, va anar canviant de propietaris. Van estar els Salà, els Terrassa, després va estar els Cartoixans. Quan ja els Cartoixans van marxar, va venir l'Orde del Carme de l'Hospital de Santa Creu de Barcelona sobre el 1413, fins que ja en el 1432 ho va adquirir el que és la família Sentmenat. Tota la quadra de Vallparadís, com a dimensions, tenim constància que va durar fins al 1830 aproximadament, que ja passa a formar part, s'annexiona amb la vila, la ciutat de Terrassa. Quan passa això, també tots aquests drets feudals de sotmetiment al senyor també ja s'acaben.
I bueno, què ens trobem en aquella època? Doncs que el que és l'edifici ara és doncs això, una casa pairal, una masia, però no ha arribat des de que és la transformació de Cartoixa a aquesta època com havia de ser. Moltes parts d'aquell monestir s'han anat ensorrant, el que era la zona del claustre ara és un pati perquè els animals, les bestioles, puguin viure, dormir, com si fos allò l'establo de les bèsties, i únicament ocupen una part del que seria el castell ja com a masovers, com una casa pairal. I res, ara en el pròxim vídeo ja parlarem de com finalitza i com acaba aquest castell, aquest edifici, aquesta casa pairal, en el que ara sí que coneixem a Terrassa, d'acord? Doncs vinga, que vagi molt bé i fins aquí molt poquet.